Les escoles verdes informen de... Les verdes és un compromís per donar suport a les escoles de Catalunya a innovar, incloure i organitzar accions educatives amb la finalitat d'afrontar reptes i valors de la sostenibilitat. Que abans de dutxar-nos surt aigua freda? Pot ser reutilitzable si posem l'aigua en un cubell o ampolla i fiquem aquesta aigua dins. L'aigua l'utilitzarem per bullir verdura i després, com queda amb molts minerals, l'utilitzarem per regar les plantes. Mentre ens rentem les dents hem de procurar deixar l'aixeta apagada.